La Vall d'Albaida està present en la fira del sector turístic més important del món i ho fa de la mà de l'estand de València Turisme, però amb una presència pròpia, amb imatge i personal diferenciat. En esta legislatura lo que s'ha intentat és que el turista, tant comarcal com els que venen, perquè la Vall d'Albaida està molt prop d'Alacant, molt prop de la costa, molt prop de València, puguem viure en primera persona el que és els recursos naturals i culturals. Per això es presenta un calculador, una app turística en el qual cada un, des del seu mòbil, des de sa casa, pot planificar les visites dins de recursos que ofereix la Mancomunitat, la Vall d'Albaida. La proposta de la comarca es comunica als professionals del sector per a que puguen conèixer les singularitats de la Vall Blanca. Enguany, amb iniciatives concretes, amb un model turístic molt participatiu. Dins del que és el turisme industrial, el que hem fet és, a través d'una empresa, hem realitzat una assistència tècnica a les empreses de productes industrials per tal d'entrar a les empreses, als processos de produccions i veure com s'elabora el producte. D'aquesta manera podrem observar, veure, contemplar, acariciar, fer un maridatge dels sentits de lo que és el textil, el que és la manta, l'herbero, el xocolata, el vi, l'oli, en fi, una sèrie de productes que tinguem a la nostra comarca de la Vall d'Albaida que obriran les portes per a que els turistes puguen veure els processos industrials. Des de dimecres fins a diumenge, per l'estand de la Mancomunitat a Fitur, desfilen milers de persones interessades en descobrir nous llocs per visitar. En un món cada vegada més global, la comarca de la Vall d'Albaida reivindica els seus atractius on cadascú pot fer-se el seu propi pla de viatge.